que ens fa por anar a les urnes, oi que no? Per tant, a votar el que faci falta, evidentment que sí. Que ens hauria agradat un referèndum acordat amb l'Estat, i tant. Que sabem que això no serà possible, i tant. Que potser d'altres majories a l'Estat seria possible, sí. Però la meva formació política, i entenc que molta gent d'aquest país no vol esperar ni 15, ni 20, ni 30 anys a que hi hagi aquest referèndum acordat. Tenim un full de ruta, està escrit, no podem anar canviant de full de ruta cada 2 per 3, penso. Per tant, els canvis que s'hagin de produir en aquest full de ruta han de poder-se parlar entre tots els agents. Oberts, absolutament que sí. Un referèndum unilateral perquè no podrà ser acordat? Doncs pot ser, però n'hem de parlar. N'hem de parlar. I en tot cas, arribarem fins al final. Aquesta legislatura ha d'acabar en l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica al Parlament, que ja ha de dir en el seu primer article Catalunya és un estat independent, i a partir d'aquí ja, amb la translació feta, mental i jurídica, anar cap al referèndum o a les eleccions constituents de què es va parlar en el full de ruta. Per tant, oberts a tot el que convingui, però fer-ho junts i fer-ho plegats, i com més siguem, millor. Gràcies, Anna. Jordi, el teu torn. Bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Oh, perfecte. Molt bona tarda i molt bona festa major i molt content d'estar aquí. Començaré per la de les mobilitzacions. Evidentment que assistiré a les mobilitzacions, com deien aquí, també no només sol, sinó amb la família. I crec que tots nosaltres el que ens dedicarem d'aquí fins a la Diada és animar a molta gent a que hi torni a participar. Perquè aquest any que ve nosaltres hem d'enlluernar molt el món amb el que fem al carrer, com ho hem fet cada any, i amb el que fem al Parlament de Catalunya, i això em relliga amb una altra de les qüestions que ha sortit. Per tant, les mobilitzacions, crec que si un any té sentit anar-hi més que mai, ho diem sempre, però aquest any sí, doncs és justament en aquest 11 de setembre i que la gent vegi que això de sofrer no té absolutament res. La segona qüestió, la qüestió de confiança. Bé, algú ha de dir, hi ha 62 diputats que la confiança amb el president i el govern la té tota. Mai hi havia hagut un govern i un president tan determinat a culminar un mandat democràtic com va ser el del 27 de setembre per assolir la independència de Catalunya. Si depèn d'aquest president i depèn d'aquest govern, i amb el full de ruta que hi ha, l'any que ve amb aquestes dates, a la Festa Major de Gràcia, apunteu-vos-ho, us ho dic, si la gent de Catalunya ho vol, ja haurem proclamat la independència de Catalunya. Apunteu-vos-ho, l'any que ve. Gràcia no ho sé si serà, gràcia no ho sé si serà, però Catalunya. Per què? Perquè nosaltres mantenim el compromís amb els ciutadans de Catalunya que vàrem adoptar el 27 de setembre, per tant, el full de ruta, mantenim els terminis que vàrem acordar per aquesta legislatura, i per tant nosaltres tenim un full de ruta que és vigent. És evident que el referèndum és la manera més neta i més clara, amb una pregunta binària, d'acreditar que la majoria d'aquest país vol la independència. Suposo que ja tothom està d'acord en que parlar d'un referèndum acordat amb l'Estat espanyol forma part de la ciència-ficció política. No cal que hi dediquem ni 5 minuts més, i per tant aquesta part queda absolutament descartada i ho hem provat moltes vegades. El Rui, nosaltres diem, havent fet-ho a debat, doncs en aquest cas l'Assemblea i d'altres entitats, nosaltres diem, no ho descartem si ho podem fer amb totes les garanties que podem acreditar al món, que ho hem pogut fer en totes les condicions. Pensem que estem a Catalunya i que ens confrontem amb un estat espanyol que utilitzarà les armes polítiques convencionals i no convencionals, com hem vist, per intentar fer fracassar, per intentar intimidar, per intentar amenaçar no els polítics que estem disposats a tot i ho assumim, sinó a funcionaris, empreses i etc. Per tant, nosaltres creiem que un tema d'aquest s'ha de valorar tots els riscos i els no riscos i a partir d'aquí posar-nos d'acord. Però que hi haurà urnes i que l'any que ve per aquestes dates haurem proclamat, si la majoria del poble de Catalunya vol, la independència de Catalunya, tingueu per absolutament segur. Gràcies. Gràcies. Gerardo, benvingut. 2 minuts, 3 preguntes. Endavant. Bueno, molt bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom. Jo potser sóc el que està en una situació més incòmoda perquè respondré en part com a primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament i com a membre de Barcelona en Comú amb un petit acte de desobediència, que és el regidor del Partit Popular, el senyor Fernández Díaz, ens havia dit que no hauríem d'assistir a aquest tipus d'actes perquè és donar cobertura a l'independentisme. Bueno, aquesta petita desobediència sí que estem disposats a fer-la, no?
sobre el tema del referéndum, yo agafant el que hem dit abans, és evident que tots els que som aquí estem a favor d'un referèndum d'autodeterminació pel poble de Catalunya, és un dret que tenim com a poble en un estat democràtic, no? Aquest referèndum hauria de ser un referèndum acordat amb el govern, com va ser a Escòcia, com va ser a Canadà. Aquí malauradament tenim el Partit Popular, tenim una situació de bloqueig, tenim un govern centralista i autoritari, i això vol dir que si no podem tenir ara mateix un referèndum acordat, hem de fer tot allò possible per guanyar força social, per trencar el centralisme i l'autoritarisme del Partit Popular. I aquí el gran debat és com guanyem força social per trencar la posició del Partit Popular. I jo crec que la manera de fer-ho és a través d'iniciatives que no siguin acordades pel govern, perquè ser sobirà és poder fer les coses sense demanar permís, sense subordinació a ningú, però a través d'alguna via que permeti que a Catalunya hi hagi la major força social possible. Per mi la major força social possible s'aconsegueix a través de vies que puguin permetre a gent que se sent sobiranista, que és independentista, i a gent que se sent sobiranista però que no és independentista, treballar plegades. El ROI podria ser una d'aquestes eines, hem vist que el govern no ho té clar del tot, no? Podria ser una d'aquestes eines. Jo crec que l'eina més adient per aconseguir aquesta força social són efectivament unes eleccions constituents. Unes eleccions constituents on tota la gent que vol debatre com ha de ser el nou país pugui estar plegada, la gent que se sent sobiranista, que sent que el poble de Catalunya ha de poder decidir sense demanar permís, siguin independentistes o no siguin independentistes. Segona qüestió, el tema de la qüestió de confiança. Bueno, aquí no puc respondre personalment perquè jo soc de Barcelona en Comú, no tenim representació al Parlament de Catalunya com a tal, però el que sí crec és que aquesta qüestió de confiança que es va plantejar és una qüestió de confiança que no té sentit si no es canvia o el full de ruta o si no es canvien els pressupostos, perquè és el full de ruta i el pressupost el que va portar la moció de confiança. Pel que jo he escoltat ara, no em queda clar ni que es canviïn aquests pressupostos, els que se li havien fet esmenes perquè siguin més redistributius, perquè siguin més socials, i tampoc em queda clar que es vagi a canviar, el full de ruta com a tal, no? Per tant, simplement ja dic, sense voler entrar-hi més, jo crec que en aquestes condicions em sembla que la mateixa qüestió de confiança doncs no s'acaba d'entendre. En tot cas, sí que crec que és una bona ocasió la qüestió de confiança perquè el govern abandoni la seva ambigüitat pel que fa a la qüestió social i es decideixi a aplicar polítiques antiretallades i polítiques que afavoreixin a la gent que més ha patit amb la crisi. Tercera pregunta. Serem a la manifestació convocada per l'ANC? Evidentment, serem en aquesta manifestació, com ho hem fet amb totes les diades nacionals de Catalunya, el Dia Nacional de Catalunya, i serem als actes institucionals que farem com a Ajuntament de Barcelona, a l'acte que ha convocat la Generalitat, al BORN, i a tots els actes que es convoquin per reivindicar els drets socials i els drets nacionals de Catalunya. No ho fem perquè estiguem d'acord amb el full de ruta del govern, perquè no hi estem d'acord. Però ho farem allà per conviccions catalanistes, per conviccions sobiranistes i per denunciar les polítiques autoritàries i centralistes del Partit Popular. Perquè no és possible que es criminalitzi el dret del poble de Catalunya a dir què és el que vol ser i què és el que vol ser sense demanar permís. Gràcies, Gerardo. Isona. Isona Passola, directora de l'Acadèmia del Cinema Català. Endavant, gràcies. Bon vespre a tothom. No parlo com a directora de l'Acadèmia, com a presidenta de l'Acadèmia, sinó com a dona de la societat civil que treballa en el món de la cultura. Jo voldria, sobre el RUI, a veure, jo diria que si es fa un referèndum s'ha de fer que no sigui una reproducció del que va ser el 9 de novembre, que sabem que hi van haver uns quants vots del no, però que crec que hauríem d'anar més lluny, hauria de tenir el màxim de legitimitat possible per ser vist des de fora, com un referèndum important i decisori. Això vol dir que hauríem de mobilitzar uns 3 milions de vots, tant pel sí com pel no, perquè el no ens dona aquesta legitimitat. Com aconseguim aquests 3 milions de vots amb la conjuntura de partits polítics que tenim ara? Home, hi ha algunes possibles sortides. El PSC ha dit que si Catalunya vota en contra de la revisió de la Constitució, està pel referèndum. Aquí podríem aconseguir una representativitat important, una part de vots important. Després tenim els amics d'En Comú Podem. Els amics d'En Comú Podem són demòcrates,
son sobiranistas porque están contra el poder centralista y algunos son independentistas, pero de l'independentisme al sobiranisme no hay tanta diferencia. Per tant, aquest es un vot muy importante que ha de pasar a reforzar la democracia de un Rui. Si todo esto se produce y ganem más legitimidad y ganem una mayor credibilidad a l'estranger, yo creo que val molt la pena el Rui. Qüestió de confiança. La qüestió de confiança. La qüestió de confiança, evidentment, jo crec, jo he patit com a persona del món de la cultura d'una manera dramàtica la no aprovació dels pressupostos. L'ha patit el sector del teatre, el sector del cinema, el sector dels museus i sobretot l'ha patit el territori. El territori perquè som a Gràcia i som a Barcelona i Barcelona capitalitza d'una manera bastant centralista tot el que és la cultura. El territori ha quedat completament desprotegit de cultura amb la no aprovació dels pressupostos. Escolteu, un país és lliure si té cultura. Jo no crec, i un país, aquesta cultura s'ha de poder pagar, perquè el país és ric i és culte. Per tant, jo que els he patit molt directament, crec que hi ha d'haver una reflexió profunda en tots els sectors, no només en el sector de la cultura, que em sembla gravíssim el maltractat que ha estat i que no en parla mai ningú, en tots els sectors per veure que es necessiten uns pressupostos per tirar endavant el país i que no es pot viure amb pressupostos prorrogats perquè es deixen de fer moltíssimes coses i sobretot, referit al que estem parlant, es deixa de poder fer moltes coses per avançar en el procés cap a la independència perquè aquests diners que no s'han tingut han privat que tinguéssim possibilitat de generar activitats que podien fer-nos avançar més. Per tant, jo crec que en aquest sentit penso que la CUP són oberts, són intel·ligents, s'han renovat i que poden entendre que aquesta moció de confiança, a part de que, perdoneu, la CUP va posar el cap del mas com a condició. Ara tenim el senyor Puigdemont, que és un president molt acceptat per una part molt important de la població, és a dir, ja han tingut un bon tall del que volien. Per tant, demano a la CUP que hi reflexioni. I per què fa els actes de la Diada? És clar que hi seré. Sobretot hi seré perquè crec que la imatge de marca més potent que ha tingut Catalunya en els últims anys a l'estranger, amb això coincideixo amb tu, és les magnífiques i potents manifestacions que ha fet. Això s'ha vist a tot el món mundial i això ens ha col·locat al mapa. I per tant, com que estem al mapa, hem de continuar sent al mapa per aconseguir els objectius que ens hem proposat, que no són més que la sobirania política i la independència. Gràcies, Isona. Lluís, hi ha una de les tres preguntes que ja no cal que la responguis, no?